Molt bona vesprada a totes i a tots. Jo, per a mi, la veritat és que és un autèntic honor, és un luxe estar avui ací i intervindre en este acte de recolzament al que sense cap dubte va ser el president de la Generalitat Valenciana, el president de tots els valencians i valencianes. Mireu, un bon amic em deia a mi ja fa algun temps que possiblement el major repte que tenim per davant, els alcaldes, les alcaldesses, és que quan deixem el càrrec, quan abandonem ja l'alcaldia, els nostres veïns continuen parant-nos pel carrer, continuen estimant-nos i continuen dient-nos alguna paraula d'estima. Aquells que arribem a la política des de la ferma convicció de que la política és la millor manera de transformar la vida de la gent, aquells que arribem a la política des de la ferma convicció de que la política és el millor instrument per canviar aquesta societat que ens ha tocat viure, se n'adonem cada vegada més de que és des del municipalisme des d'on es viu amb major intensitat la política. Per això, els socialistes necessitem també a un president que sigui capaç d'assumir això. Per a nosaltres, per a socialistes, és tan important el municipalisme perquè nosaltres som capaços de ficar-nos en la pell dels nostres veïns, perquè vivim amb ells els seus problemes, perquè els seus problemes, les seues lluites, les seues il·lusions són també les nostres. I això sé que va ser possible amb Ximo Puig. Això pensava quan intentava, d'alguna forma, esbrinar este discurs. Què és allò que fa que jo avui, com a alcalde d'Ontinyent, vull estar ací prestant el meu recolzament i unint-me a l'equip del president? I vos ho dic sincerament. Jo vaig arribar ràpidament a la conclusió de que Ximo Puig va ser un gran president, sobretot perquè ja ha sigut un excel·lent alcalde de Morella. Però, a més, per aquesta reflexió que vos deia al principi que em feia el meu amic, perquè una vegada ha deixat el seu càrrec d'alcalde, continua sent un veí més de Morella al que els veïns de la ciutat paren per a dir-li que l'estimen, per a dir-li que molt bé, per a dir-li que endavant. I jo crec que això és algo que ni li passarà a tot el món, ni li ha passat a tot el món. Jo sé i segur que molts de regidors i regidores que avui esteu en l'oposició estareu pensant en aquesta gent a la que quan deixa l'alcaldia el carrer se li va fer estret. Aquesta gent que quan deixa l'alcaldia no va trobar a tanta gent donant-li palmadetes a l'esquena com trobo ara. Però entendreu que per a mi siga un valor immens depositar la confiança en una persona que ha sigut capaç de governar un municipi assetjat per la màfia fabrista, pel Partit Popular, i a més ho ha fet aconseguint un clima de consens i enteniment envejable. Aquesta capacitat d'empatitzar en la gent, aquesta capacitat, com dia abans, de ficar-nos en la pell de l'altre, és al meu parer el que distingeix a un bon polític d'un polític excel·lent. I entendreu que com estan els temps, en aquests moments d'emergència nacional, no ens podem permetre un bon polític. Necessitem un president de la Generalitat excel·lent. Necessitem a Ximo Puig. Per això, i després, tampoc us vaig enganyar-vos. Jo pensava i deia, a banda de perquè ha sigut un gran alcalde, per què Ximo Puig deu ser el nostre president de la Generalitat? I vos ho dic sincerament, jo crec que és impossible ser un bon president, ser un bon polític, si no s'és una bona persona. I crec que si en algo confluirem tots els que estem en aquesta sala és que Ximo, a més d'un gran polític, és una excel·lent persona. Per això, per a mi, és un honor sumar-me al teu equip. Per això jo crec que per a tots els que avui estem ací és un autèntic honor. Per una banda estar ací i per l'altra sumar-nos al seu equip. Jo després de sentir parlar a tantíssima gent a la que admire, a tantíssima gent compromesa, no puc més ja que donar-li la paraula a una d'aquestes persones a les que jo també admire molt per la seva lluita per la igualtat. Per tant, sense més, vos deixo ja amb Rosa Peris.